gràcies. És que no sé què dir, em callo davant de tanta gent, m'intimida molt. Res, que esperem que us ho hagueu passat molt bé. Recordeu Riu Música a Instagram, Facebook i aquestes coses. I res, fins la propera. El Busuki, des de Sant Boi de Llobregat, Rubén Fajardo. El contrabaix des de la Garriga, Iu Buixader. Des de Sant Just d'Esvern, a la guitarra i la veu, Francesc Cardona. Des de Vic, a la bateria, gran Charlie Oliver. Des de l'altra banda del riu, Sant Boi de Llobregat, flautes, gaites i veus, Ricard Ros. També des de l'altra banda del riu, Marta Barbero al violí. A les orelles i els botons. On el tenim? Berni Jordana, bueno, el tècnic de so, moltes gràcies, que avui he vingut a fer-nos un favor molt gros. I presentacions, veu, acordió diatònic, Pau Vinyoles d'Esplugues! Vinga, el deixem amb un ball de nans. Ball de nans, bailes de rams. Bailes en español y bailes. Moltíssimes gràcies, sou un públic collonut. Havíem tocat mai davant de tanta gent. Està molt bé això. Sabeu on acaben els rius o no?
I sabeu que hi ha... Bueno. Estem a punt. A vegades, si no hi ha rock,